Arriba la calor, i de vegades ho donaries tot per tenir una piscina a prop, sentir-te com un peix dins de l'aigua, nedar... Un somni? O potser no tant, quan t'has de passar 6 hores diàries entrenant-te. Aprofitant que els mundials de natació es faran a Barcelona, hem volgut saber com és la vida d'un tritó i una sirena humans. Ser un esportista significa moltes coses, no? A part de ser un professional, no? O sigui, és un treball el que fas, el teu esport és un treball, doncs significa també renunciar a moltes coses. Jo no puc sortir cada cap de setmana, no? Com fan la majoria de joves. El temps lliure costa molt de renunciar. El fet de poder estar plantejant-te què has de fer. També d'estar molt amb els amics, sortir, fer una mica el boig. Tant la Tina com l'Olaf formen part de l'equip espanyol de natació. S'entrenen unes 6 hores diàries dins de la piscina. La Tina ho fa amb les seves companyes per pescar la coreografia perfecta i l'Olaf per aconseguir marcar algun rècord. Molt esforç que asseguren val la pena. Potser quan els resultats no són els que esperaves, sí que t'ho planteges, no? Planteges si realment val la pena entrenar 6-7 hores diàries perquè les coses no surtin i sí que et donen ganes de deixar tirar la tovallola, però quan els resultats venen i tot va bé, és molt fàcil seguir continuant nedant. Hi ha gent que neix per nedar i hi ha altra gent que realment necessita entrenar per poder nedar. I potser és on es marca també la diferència entre uns i altres. Where are we going? L'Olaf i la Tina, que semblen una barreja entre peixos i humans, fan que semblin molt fàcils uns esports tan tècnics com la natació i la natació sincronitzada. És el nostre objectiu, fer veure que sembli fàcil, saps? Somriure sempre, tenir agilitat, sembla que és fàcil. Que sàpiguen que no, que és un esport molt dur i molt complicat. La propera cita d'aquests dos campions és a Barcelona. El futur més immediat són els campionats del món, que celebraran aquest estiu, al juliol. Després del Mundial, seguir entrenant per les Olimpiades. Mentrestant, nedar, nedar i nedar, fins a convertir-se en un tritó o una sirena.